Alguns ja fa temps que l'esperen i és que és la segona celebració més important de Cardedeu després de la Festa Major. Amb nou nom, nova imatge i noves activitats queda inaugurada la 26a edició de la Fira de Sant Isidre. Divendres 15 de maig començava l'esperada Fira de Sant Isidre. Enguany, repetint de l'any passat, la seva inauguració ha anat a càrrec de la senyora Rosa Maria Cubel Muñoz, directora general d'Agricultura, Ramaderia i Innovació de la Generalitat de Catalunya. La seva rebuda ha estat acompanyada pels regidors de l'Ajuntament, per un discurs de l'organitzador de la Fira Sant Isidre, Tomàs Elias, i per unes paraules de l'alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila. En quant a les fires ramaderes, és veritat que aquí, encara que no hi hagi moltes explotacions, les explotacions que n'hi ha, les explotacions ramaderes que n'hi ha, són en ramat, en bestiar, excel·lent, molt bo, com es pot veure si se fan una bona passejada per la fira. Són explotacions que tenen una genètica estupenda, que tenen uns animals fantàstics i en unes produccions pues, molt bones, molt bones. Jo crec que el que té molt especial aquesta fira és l'entorn. L'entorn té un entorn que el comentàvem abans amb l'alcaldessa i amb totes les persones, que és molt maco, és molt natural, estàs dins d'un parc, o sigui, dius, dones una bona passejada, veus tots els tipus d'expositors que ja són multisectorials, tot el que pot oferir una població i també aledaños, perquè hi ha molta gent que ve de comarques, inclús d'alguna població més enllà. I a part, l'entorn és fantàstic, per tant, si damunt no s'acompanya el temps, doncs això ha de ser un èxit assegurat. Enguany la fira se'ns presenta amb una nova imatge corporativa i un nom nou que juga amb el nom de la vila i el cardot, símbol que apareix en els escuts de Cardedeu, FICAT. A més, la fira d'enguany incorpora algunes novetats, com el trenet que dona una ruta pel poble i acosta els cardedeuencs a la fira. Un any més, tant els organitzadors com els cardedeuencs hi han posat moltes il·lusions i hores de dedicació perquè la 26a edició de la coneguda Fira de Sant Isidre torni a ser un èxit. I després dels actes més protocolaris comença la fira més popular. Des de l'estand del Patronat Municipal d'Esport surt la segona caminada nocturna obrint la nit i a més de 400 inscrits. Finalment van ser 500 els caminadors que van obrir la primera nit de la Fira de Sant Isidre. L'organització, el Patronat Municipal d'Esports, es va veure desbordat pel nombre d'inscripcions i va haver de tancar-les en arribar al mig miler. Des del recinte de la Fira, els caminants van enfilar a bon ritme des de Pompeu Fabra cap als Dominics. Entre els participants es podien trobar famílies senceres fent el recorregut de 6 quilòmetres. En aquest punt i de manera paral·lela, els caminants abandonaven l'asfalt i la llum abandonava el dia. Alguns ja començaven a encendre les lots, un element que es va fer imprescindible en arribar al punt d'avituallament, a la granja de Can Bordoi, on tots van poder gaudir d'un bon got de llet i d'un tall de formatge per poder continuar el camí de retorn cap a la fira. I la primera nit de la Fira va acabar al pati del Casal de la Gent Gran, que per segon any consecutiu es fa dir durant dues nits al pati d'en Zidro. La proposta pels joves engegava divendres a les 11 de la nit amb l'obertura d'aquest espai de barraques. Les entitats juvenils s'encarregaven de posar la beguda i l'ambient festiu i el grup de Solsona, les absentes, hi va començar a posar la música. Els quatre artistes van mesclar cançons catalanes amb ritme rock, ska, blues, reggae i punk. I cap a dos quarts de dues va pujar a l'escenari el grup Escalivada. La nit la va tancar el punxadís Foti Foc, que també va centrar el seu repertori en la música d'arrel catalana.
És dissabte, primera hora del matí, i el Club Patí Cardedeu ja està a punt per començar la prova de velocitat aquí, a l'Avinguda de la Coma, l'únic lloc on de moment poden entrenar. Habilitat, coordinació i unes bones cames és el que es necessita per poder recórrer els 200 metres amb un temps rècord. Aquesta és una de les proves del Campionat de Catalunya que el Club Patinatge de Cardedeu ha acollit aquest any. Avui és el Campionat de Catalunya, que es té que participar per després poder córrer els d'Espanya. Aquí es fa la modalitat de circuit. Es consta de diverses proves a nivell individual, de curtes i després més llargues. Va des dels 200 metres fins als 20.000. L'espai per fer tot això, però, no és el més adequat. Enmig d'una urbanització, al costat de cases unifamiliars i amb un ambient no apte per al·lèrgics. En aquest espai, el Club Patinatge de Cardedeu ha organitzat la prova de velocitat, però no l'habilitat per l'ocasió, ni molt menys. Aquest club porta ja molts anys entrenant en aquest espai a l'espera que la federació i l'Ajuntament facilitin unes instal·lacions on poder entrenar. El tema de la pista no pinta gaire bé, ens estan donant una mica de llargues. Estem a l'espera a veure si ens fessin un projecte almenys per poder apretar la federació, a veure que podrien col·laborar, perquè realment necessitem un puesto per poder competir millor. Malgrat tot, però, els patinadors i patinadores han sabut aprofitar al màxim el dia assolellat. El cavall que tinc al costat és Elliot i és un dels protagonistes d'aquesta exhibició de hípica a la Fira de Sant Isidre. Durant els dies de fira, la pista de demostracions que es troba al costat de les atraccions ha rebut activitats ben diferents. Una d'elles ha estat el concurs de salts a cavall. Els concursants d'aquesta competició provenien de tres hípiques diferents, Ecos Aventura, Can Tram i Sant Jordi. Els participants han hagut de tenir un bon control del cavall per aconseguir que aquest obeeixi i arribi a realitzar els millors salts. Malgrat ser un esport difícil, a l'exhibició hem pogut trobar nens i nenes que, tot i no tenir molts anys d'experiència, han dedicat moltes hores d'entrenament. Doncs he tirat una barra i hem quedat jo i la primera amb un segon, però ha vingut una altra amb un cavall i a veure'ns ja he quedat tercera. Què és el més difícil a l'hora de controlar el teu cavall? Que entri un bon galop i que, bueno, que facis bé el circuit. Tot i que alguns han tingut més sort que d'altres a l'hora d'aconseguir una bona puntuació per guanyar els seus contrincants, tots han arrencat els aplaudiments dels assistents. Una de les activitats pels més joves de Cardedeu és la Gimfoto, on el que compta és la creativitat a l'hora de fer les fotos. Nens de tercer, quart, cinquè, sisè i primer d'ESO s'han divertit durant una bona estona amb la Gimfoto, que consisteix en una gincama fotogràfica organitzada per al Patronat Municipal d'Esports. Ha estat imprescindible portar una bona càmera digital per realitzar les fotos. Els grups havien de ser de 5 a 10 persones. Les fotografies que van haver de fer eren força difícils. Algunes d'elles consistien a fer una foto al pare o mare en pijama o un senyor esmorzant. Els participants van rebre un obsequi per haver participat, que es tractava d'una pilota inflable ara que arriba el bon temps. Les fotos realitzades estaran penjades al pavelló d'esports a partir del 21 de maig.